Els castellans diuen de aquellos polvos estos lodos. I això, exactament això, és el que ha passat avui mateix amb el tema del fiscal general de l'Estat. Com totes i tots sabeu, segurament, el fiscal ha sigut condenat per revelació de secrets. Què és el que està passant o què és el que passa? Pues anem a desenvolupar-ho en punts. Primer punt, i el més important de tots. L'actual administració de justícia ve reproduint-se des del franquisme. En el franquisme i en plena transició, tots aquells jutges que eren jutges franquistes, que eren jutges que estaven educats i reproduïts d'aquest ordre franquista, de sobte se convertiren en jutges demòcrates. Evidentment no ho eren, ¿vale? Fingien ser-ho. I des d'entonces fins ara han anat reproduint-se d'una forma endògena, perquè ells són els que formen els tribunals, ells són els que preparen els futurs jutges, i d'alguna manera ells en aquesta selecció seleccionen a qui tenen que seleccionar per a garantir una majoria aclaparadora de conservadors o directament feixistes dins de la magistratura. Què ha passat exactament en el tema del fiscal general? Pues directament el que ha passat és que hi ha vaig a dir delinqüent, no vaig a dir presumpte, un delinqüent, González Amador, el nòvio d'Ayuso, que ell mateixa declara haver comès delictes contra la hisenda pública. Ho ha reconegut en uns correus, però dona igual, Hisenda va darrere d'ell per fraude fiscal, però és que a més té altres causes obertes, per el tema de falsificació de documents, per el tema d'administració deslleial. La qüestió és que el delinqüent ara eixirà de rosites en aquest cas concret perquè al·legarà la seva defensa o demanarà la nul·litat del juí perquè s'han vulnerat els seus drets al revelar aquests secrets. O sigui, el delinqüent se converteix en víctima i el fiscal se converteix en delinqüent. Increïble. Verlo para creerlo, que diuen els castellans. Un altre punt a tindre en compte és que el fiscal general de l'Estat ha estat condemnat sense proves, sense ninguna prova, sense ninguna prova, perquè tot el que hi havia són indicis. Ja no es tenia que haver portat a juí perquè sols hi havia indicis, no n'hi havia proves, però el portaren a juí. I en el juí s'ha demostrat que sols hi ha indicis, no proves, perquè ni la UCO ha pogut trobar cap prova incriminatòria i per més que diga que el fiscal general ha borrat els seus terminals electrònics, dona igual. La qüestió, el PP en el seu moment va desfer amb martella, és un disc dur, o sigui, de l'ordenador de Bárcenas, i no va passar absolutament res. O sigui, que dona igual. La qüestió és que si no n'hi ha proves no se'ls pot condenar. Aleshores, com és possible que l'hagin condenat? Pues la cosa encara és més greu, perquè resulta que fins a 8 periodistes de mitjans de comunicació diferents han comparegut davant del Tribunal Suprem per a ratificar o per a dir que la seva font no era el fiscal general de l'Estat i que, a més, el correu ixe ells el tenien molt abans de que se publicara la nota que va publicar el fiscal general de l'Estat. Com podem qualificar el que ha passat? Pues el que ha passat, òbvia i evidentment, és un cop d'estat judicial. Es tracta de tombar la figura del fiscal, sabent que és innocent, o com a mínim no puguen demostrar que és culpable. I en un estat de dret, una persona que no hi ha proves no se'ls pot condenar. Però el Tribunal Suprem, que actua al mandat polític dels interessos de la dreta i de l'extrema dreta, l'ha condenat per a intentar fer caure al govern legítim que en aquests moments està governant Espanya. Un govern d'esquerres que intenta governar per a millorar la situació
i la vida de la gent treballadora, de la gent pobra, de la gent que més ho necessita. Això és el que tenim. I jo personalment tinc un cabreig que no m'aguanta ni jo mateixa. Per això necessitava fer este vídeo. Gràcies si m'heu escoltat fins al final i seguim cabrejant-nos.